Per començar, anunciarem els guanyadors del concurs de fotografia matemàtica. El guanyador o guanyadora de primer cicle és Abigail Montero. El guanyador o guanyadora de segon cicle, Laura Vilanova. I de batxillerat, Belén Núñez. Per continuar, el concurs literari de català. Primer cicle, Raquel Milian. I en representació seva pujarà Anna Banyeres. De segon cicle, Virgínia Garcia. I de batxillerat, Òscar González. A continuació, el concurs de microrelats en castellà. La guanyadora de primer d'ESO, Celia Hierro. El guanyador de segon d'ESO, Rubén Grande. La guanyadora de tercer d'ESO, Virgínia Garcia. La guanyadora de quart d'ESO, Lídia Conde. I la guanyadora de batxillerat, Maria Robledo. Continuem amb els premis del cartell de Centenari de Cervantes. Primer premi, Eva Guirola. Primer accèssit, Laura Cerrillo. I segon accèssit, Arnau Diebra.